Bon dia, benvinguts a l'Espai Cultura Fundació 1859. Ens trobem dins de l'exposició La ciència del joc, una de les exposicions gratuïtes que tenim en el nostre equipament. I per la celebració del Dia i Nit dels Museus hem escollit un dels objectes com a joia del museu, que és el disc de Newton, aquest objecte que teniu aquí davant. Què és el que ens ensenya aquest disc de Newton? Ens parla sobre la llum. La llum està formada per tres colors primaris, que són el vermell, el blau i el verd, diferents dels colors que utilitzaríem, per exemple, per pintar, no ho confonguem. A partir de la conjunció d'aquestes combinacions de colors primaris, trobarem els colors secundaris, com el taronja, el violeta, que són colors que podem trobar en aquesta roda. Què és el que succeeix quan activem, juntem tots aquests colors, formen la llum blanca. I és que tots els colors, quan formen la llum blanca, viatgen junts, tot i que cadascú viatja a una velocitat diferent. Per què li diem disc de Newton? Doncs parla sobre Isaac Newton, un científic que potser relacionem més amb altres aspectes com són les lleis del moviment, el fregament, la fricció, però no va ser l'única cosa que va estudiar i que va seguir avançant en els seus estudis, sinó que la llum va formar part dels seus estudis, de com canviava en el medi, les seves velocitats, com estaven formades, justament quins colors formaven. Si us sembla, anem a provar i veurem exactament com funciona aquesta joia que tenim aquest any aquí a l'Espai Cultura. Fixeu-vos que a mesura que augmentem la velocitat, els colors es barregen i formen aquesta llum blanca. I, òbviament, a mesura que anem frenant, aquests colors ja no van tan ràpid i, per tant, podem tornar a distingir uns i altres, tant primaris com secundaris. Aquesta és la joia que hem escollit, però tenim molts altres objectes, moltes altres joguines, jocs aquí a l'exposició que us convidem a venir i participar amb nosaltres a veure com funcionen i què hi s'ha amagat darrere de tot això. Fins aviat! El Museu d'Art de Sabadell ha seleccionat per participar en l'activitat Descobreix la joia del museu del Dia Internacional de Museus d'enguany una obra, un dibuix d'Oriol Vilapuig que forma part del tríptic Estudis sobre l'erotisme de l'any 2013. Per què hem seleccionat aquesta obra? Per diferents motius. En primer lloc, perquè és una peça que ha estat dipositada recentment a la col·lecció, formant part de la col·lecció d'art contemporani de la Generalitat de Catalunya. Volem destacar la política de compra d'adquisicions que està desenvolupant la Generalitat per crear aquesta col·lecció nacional, adquirint a través de propostes dels mateixos artistes, galeries o espais artístics, com pot ser un museu, obra per crear aquesta col·lecció d'art contemporani català. Després de l'adquisició, la Generalitat diposita als museus interessats aquestes peces a les seves col·leccions. D'aquesta manera, aquesta obra forma part de la col·lecció del Museu d'Art de Sabadell i enriqueix, crea un relat i millora la qualitat i la significació de la nostra col·lecció. Volem agrair també a la col·lecció d'art de Banc de Sabadell, que ens ha deixat en préstec les altres dues obres que tenen en propietat que formen aquest tríptic. L'obra El bany de Diana, que presenta avui el museu, cal inscriure-la dintre d'un context més gran d'uns treballs que vaig reunir sota el nom Estudis sobre erotisme, uns treballs que vaig realitzar entre el 2010 i 2014, que la peça que presentem avui forma part d'un tríptic que per mi és central en els estudis sobre erotisme. Aquest tríptic parteix de tres llibres, de tres autors que considero fundacionals en el tema de l'erotisme i que el primer dibuix, aquest dibuix parla de Jos Batall, del llibre sobre l'erotisme que va escriure Batall, aquesta forma de desbordament
i aquest vincle del ser i del sagrat en el tema de l'erotisme. El segon, El bany de Diana, que presentem avui, cita el llibre de Pierre Klosowski, sota el mateix títol, i que establia relacions entre l'erotisme i el mite. I l'últim és el llibre de Pascal Guinart, que es diu, sota el títol La nit sexual, també aborda qüestions sobre l'erotisme. Aquestes tres peces formen un tríptic que posen en joc aquests tres autors, aquestes problemàtiques, però també incideixen sobre aspectes relacionats amb maneres de fer, pràctiques del propi dibuix, entès com un llenguatge vinculat al cos, plantegen també problemàtiques sobre l'escriptura, metodologies que tenen a veure amb l'apropiació, la cita, el muntatge, i tot això d'alguna manera és el que vertebra aquest tríptic, aquests tres grans dibuixos que presentem avui. La joia que ha escollit l'Institut de Català de Paleontologia Miquel Crusafont per al Dia Internacional dels Museus 2021 és un crani d'amfisionid del jaciment paleontològic de Cassots. El jaciment de Cassots està localitzat prop del poble de Subirats, a l'Alt Penedès. Data de fa 16 milions d'anys i en aquella època era molt diferent a l'actualitat. Era molt més humit i estava a prop de la mar. Aquest crani està pràcticament complet, encara que està una mica comprimit per la fossilització del jaciment. Es poden veure els incisius, li falta els canins que van eixir separats i es veu tota la sèrie premolar i molar. És un crani molt llarg, similar als dels actuals cànids o llops, i el que sí que es pot veure és que la primera vèrtebra cervical, l'atles, està xafat contra la part del basicrani del crani. Es va trobar associat a pràcticament tot l'esquelet d'aquest individu. Es poden veure també les mandíbules, els omòplats, les potes davanteres i part de la columna vertebral. Aquest crani pertany a un esquelet pràcticament complet que es va trobar durant una campanya dels anys 90 i encara que té certa deformació per la pròpia fossilització del jaciment, en tècniques modernes es podrà reconstruir el crani per a donar-li la seva aparença original i ens donarà molta informació sobre la relació que tenia aquesta espècie amb altres espècies similars extintes i actuals. Per tant, d'esbrinar les seues relacions de parentesc i el seu lloc en l'ecosistema. Presentem aquí l'exposició de la joia del museu, en el que seria el marc del Dia Internacional dels Museus, en el Museu d'Història de Sabadell, l'exposició de Pere Moixí Terrisser, que consisteix en les troballes que es van realitzar amb una intervenció arqueològica feta l'any passat en el nucli històric de Sabadell, on es va localitzar el taller i l'obrador del terrisser sabadellenc Pere Moixí, inèdit fins a hores d'ara, que va ser possible identificar-lo amb la troballa d'una peça singular amb la seva signatura. Aquí tenim aquesta peça de guix, que és un emblema, un medalló inscrit, que és potser la peça més rellevant i més singular que hem localitzat, en el sentit que té inscripció, té epigrafia. En aquest cas, hi tenim el nom
del terrisser, de manera que podem donar autoria a totes les peces que hem localitzat en aquest forn i en aquest taller, tota la seva producció, gràcies a la troballa d'aquest emblema. Això és una peça de guix que anava col·locada en alguna paret de l'obrador, on hi ha inscrit el nom del terrisser Pere Moixí, que a nivell de documents sabem que era un terrisser aquí a Sabadell que va estar funcionant a la primera meitat del segle XIX, desapareixent cap a 1860, queda abandonat el taller i l'obrador i l'activitat terrissera queda finalitzada. L'especialitat del terrisser Pere Moixí era força diversa, la seva producció, i s'estructura en diferents conjunts d'obra productiva, destacant el que serien els elements figurats, especialment imatges religioses. Aquí tindria Giós. Elaborava figures de diferents mides, fins i tot estàtues de mida natural. Aquí en tenim una mostra del que seria una imatge de la Verge Maria, és una sola peça feta en bloc de terrissa, un Sant Crist, motlles de sants, verges i figures, personatges religiosos. I una altra vessant seria la que correspondria a arquitectura ornamental, és a dir, elements fets amb terrissa de gran volum, utilitzats en el que era l'arquitectura i la construcció de les cases de la primera meitat del segle XIX, on destaquen peces i elements com permòdols, aquest seria el cas, capitells que reproduïen els models clàssics, fustos de columna, grans gerros i cràteres ornamentals que anirien a les façanes de les cases. I aquesta és una producció força singular i especialitzada que pocs terrissers d'aquí Sabadell feien. Una altra especialitat productiva que combinava aquest terrisser entre els elements figurats, els elements arquitectònics ornamentals, era el que es coneix com a peces de forma o ceràmica o vaixella d'ús domèstic. Aquí en tenim una mostra que seria un fogó d'argila per coure els aliments col·locant-hi una olla a sobre, cantis, gerros, tupins i especialment una producció destinada a un ús domèstic. I amb aquesta visió, amb aquest mostreig, una mica veiem el que serà aquesta exposició que ara s'està acabant de produir aquí al Museu d'Història de Sabadell i que podrem veure el Dia Internacional dels Museus ja un cop completada. Bon dia a tothom, benvinguts a la celebració del Dia Internacional dels Museus, aquí al Museu de la Vida del Camp, de la Masia de Can Déu de Sabadell. Soc l'Hilari i avui us explicaré el que hem presentat com a joia del museu, com fem cada any, que en aquest cas es tracta dels sistemes d'il·luminació que utilitzaven els pagesos abans que ens arribés l'electricitat i, per tant, féssim de la nit al dia. Aquí hi ha 5 elements que hem utilitzat al llarg de la història. Alguns els coneixereu, altres potser us seran més desconeguts. Espero que entre tots aprenguem i gaudim d'aquestes joies autèntiques del museu. Tothom coneix l'espelma, que és una de les coses que més associem a l'antiguitat, aquests cilindres de cera amb un petit pàbil enmig, que és el que en cremar ens proporcionava la llum. També segurament alguns potser reconeixereu el que són els llums d'oli, els llums de ganxo, els gresols, les llànties d'oli, aquests elements que ja s'utilitzaven a l'antigor. Per exemple, els romans els fabricaven sobretot de ceràmica, més enllà fins i tot havien sigut fets amb recipients de pedra, però que més modernament ja s'utilitzava la llauna com a base d'aquesta eina. Bàsicament, com veieu, és un petit recipient que s'omplia d'oli, es posava un tros de cordó. Moltes vegades, senzillament el que feien era reutilitzar les vetes de les espardenyes, que al quedar empapades amb l'oli ens servien perquè quan aplicàvem una flama
l'oli anava cremant i anava fent una petita flama amb la qual la gent es podia anar desplaçant per la casa, il·luminant-se. Era un combustible molt a la mà, a l'abast de qualsevol masia, l'oli ja fet servir. Es podia penjar amb el ganxo, us ho apago, es podia penjar amb el ganxo d'un clau amb una viga o a la paret i amb això ens podien anar il·luminant per tota la casa. Més modernament, i també potser una mica més de ric, sobretot a partir del segle XIX, els van començar a utilitzar els quinquers. Els quinquers, bàsicament, tenien un dipòsit ple normalment de petroli, que era el que proporcionava el combustible, i la metxa era una tira de cotó que amb la petita roda es podia anar pujant i baixant, de manera que al deixar-la baixada l'exposició del combustible era molt petit i per tant feia poca flama i poca llum, però si volien il·luminar-se més només havien d'anar girant per anar fent pujar la metxa. Sempre estava protegida per una tulipa de vidre que permetia desplaçar-se tranquil·lament per la casa, per les diferents estances, sense que la flama ballés o es pogués fins i tot apagar. Un element que potser ja no coneixereu tant és la teiera. La teiera era aquesta eina de ferro que el que feien els pagesos era posar-li estelles, que són estelles de fusta resinosa, normalment per tant seria fusta de pi o d'alguna altra pinàcia, que es col·locava en aquests sortints de l'eina, es anaven posant les teies enceses, de manera que proporcionava llum i també ajudaven, per exemple, a encendre el foc a la llar de foc. I l'últim element que us vull ensenyar és el llum de carbur. Aquest us sonarà moltíssim als que sou més grandets. A l'època de la postguerra es va fer molt famós. És una eina que utilitza la pedra de carbur, que és un mineral que en contacte amb aigua desprèn acetilè, un gas molt inflamable, de manera que l'eina està constituïda per un dipòsit on es posava la pedra de carbur, un dipòsit d'aigua amb un regulador per anar fent caure més o menys quantitat d'aigua i una espita per on sortia el gas i on fèiem la flama. El gran avantatge del carbur és que el llum que feia era un llum de molt bona qualitat, un llum molt clar i molt intens. Els desavantatges era, per una banda, la pudor, la fortor que feia, i la segona és que moltes vegades el sutge al cremar-lo provocava que es anés taponant l'espita de sortida i a vegades feia petites explosions. Era una mica la lluita entre una llum de molta qualitat i una llum amb les seves també desavantatges. Tot això són elements que s'han anat fent servir al llarg de la història per il·luminar les cases, per donar una mica més d'hores de companyonia a la gent que convivia, la família, els amics, els treballadors, ja que no depenien d'aquesta manera tant de la llum del sol, però el gran salt, evidentment, va ser quan l'electricitat va arribar a les masies, igual que a les ciutats, i ens ha proporcionat un gran canvi en les nostres maneres de viure i no dependre tant del que són les hores de llum diürna. Moltes gràcies a tothom, espero que hagueu gaudit, que podeu gaudir d'aquesta festivitat dels museus i, doncs res, em despedeixo de vosaltres fins la propera. Moltes gràcies a tothom.